Pum, pum. Hola. Pum, pum. Hola. A veure, això com va? Va bé? Sí. No et preocupis, que ara estarem junts. No, carinyo. Al poblat ja no queda res. Al poblat ja no queda res. Diu tu. Pitjar. Vinga, va, que ja acabem. Al poblat ja no queda res. Has d'acabar amb ell, banana! Jo no podré aguantar un altre atac! Sigues llest! Utilitza l'espasa! Ah! Què? Era horrible, o algo? La puta mare. Has d'acabar amb ell, banana! Toca-me la banana. Estic fatal, no? És molt difícil riure. Ha, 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 ha. Com vulguis, Tomato. Ah! Ah! No tinc veu. Tomato. Què feu amb aquest... Què feu, no? Què fem? Què fem amb aquest nadiu? Encara manté les constants vitals. Allà dalt s'està liant una de bona. Hòstia, noi! Quins collons! Allà dalt s'està liant una de bona. A la taula d'aquí al costat. Allà s'està liant una trifulca. Ai, mare meva, que això farà un pet! ¡Pum! Todos muertos. Passarell. Passarell. Pensaves que eres l'únic que em podia augmentar la força? No, pensaves que eres l'únic que podia augmentar la força. Augmentar la força. Quina sorpresa, Apple. I jo que pensava que havies mort. Encara està igual, cabrón. Vale. Vinga, va. Vinga, foli. Quina sorpresa. Apple Star. Ostres. Ai, Torna-hi. Hòstia. Que aquesta ha sigut bona. No, No l'allarguis tant, no l'allarguis tant. Hòstia, però espera't, tio, que estic deixant el coll, tio. Va. Hòstia, no sé. Vale. No, però hòstia, tio, que... Vinga, l'última. Espera que... T'haig de posar en situació, si no, tio. Vale. Et donava per mort, nano, però veig que ets tot un assassin. Hòstia! Et donava per mort, nano. Són morts. Els cocs no fan presoners. Aquest planeta sembla un cementiri. I per si no t'has donat compte, encara no hem perdut la guerra. Suposo que deu haver estat aquest, no? Merda. Suposo que deu haver estat a causa d'aquest Anton de Ferralla. Anton! Suposo que deu haver estat a causa d'aquest Anton de Ferralla. Al cap i a la fi, així he pogut veure fins on has pogut arribar i del que ets capaç. Tu, el meu fill, un assassí. Un assassin. Al cap i a la fi, així he pogut veure fins on has pogut... Vinga, va. Hòstia, tio, és que... Al cap i a la fi, així he pogut veure fins on has pogut arribar i del que ets capaç. Eres capaç, collons! Al cap i a la fi, així he pogut veure fins on has pogut arribar i del que eres capaç. Tu, el meu fill, un assassin. Un assassin, collons! Un assassin, tio. Un assassin.
I la veritat és que m'he sorprès del que heu pogut fer. I la veritat és que m'he sorprès del que has pogut fer sense mi, però encara tens moltes coses que aprendre. Per aprendre, per cul. I la veritat és que m'he sorprès molt. No bé, collons. Vinga, calla. Ara va la bona. Mira, collons. I la veritat és que m'he sorprès del que això. Hi ha moltes coses que encara has d'aprendre, nano. Guarda forces. Aturaré aquesta hemorràgia. Hauràs de ser pacient i fer una iaia... No et preocupis, banana. No et deixaré mai sol.